Benvinguts a un nou programa de la ràdio Elies Pare Vitòria. Avui estem amb Isabel, bon dia Isabel, amb Miguel, Bon dia. Bon dia Miguel, amb Maribel, Bon dia. buenas, amb Virginia Morell Buenos días. i amb Vicent Robans, que ja el tenim així, no per primera volta, i amb el nostre company Pau Gandia. Jo sóc Arnau Mora i tenim a la càmera Carlos Botella. I molt bé, anem a fer-los unes quantes preguntes relacionades en el tema de la UNESCO, alumnes UNESCO, que avui han tingut una reunió, que després veurem de què s'ha tractat aquesta reunió, i veurem a veure com tracten ells al seu institut el tema de ser alumne UNESCO. Molt bé, entonces, per exemple, comencem amb tu, Miguel. Rula el micrófono. Sí. Pots contar-nos un poc qui eres, quina funció fas i de quin institut vens, de quina zona? Bueno, jo soc Miguel Muñoz, vinc del Col·legi Sagrado Corazón, Vedruna, València, de la mateixa ciutat de València, i sóc el coordinador del meu centre de la xarxa d'escoles UNESCO. Dins del meu centre el que tenim és un grup de voluntariat de tercer i quart de secundària, i un poquet porta totes les campanyes relacionades amb valors UNESCO. Yo soy Maribel, vengo de la Escuela Profesional Xavier de Valencia, también de la ciudad de Valencia. Soy la coordinadora de esta red de escuelas de UNESCO, pero bueno, nosotros realmente todavía no estamos dentro, hemos hecho la solicitud y estamos aquí un poco pues también viendo cómo vamos a encarar todo esto de la red de escuelas. No. Hola, bon dia. Soc Isabel Bernabeu. Jo vinc d'una escola d'infantil i primària, que és l'Escola Pública Sant Vicent d'Alcoi. Nosaltres fa 2 anys que estem ahí clavats en la xarxa UNESCO. Encara ens falta el reconeixement de París, però a nivell nacional ja el tenim. I estem així un poc clavats perquè s'hem adonat que estem treballant tots aquells valors i aquells punts que des de la xarxa UNESCO Escoles es duen a cap. A veure tu. Hola, bon dia. Bé, soc Vicent Romans, el coordinador de projectes UNESCO a l'Institut Pare Vitòria, i des de fa 15 anys que al nostre centre, i abans també, es treballa en projectes i en qüestions tan importants com els drets humans, la solidaritat, el patrimoni mundial, la sostenibilitat. I bé, la reunió que em feu avui és una reunió d'aquelles que fem periòdiques d'organització de coneixement de les activitats que fem al centre. Vosaltres com feu per a organitzar-se a l'hora de començar una nova activitat? Com inicieu un moviment? Quedeu en els alumnes, busqueu voluntaris o com arribeu a... Bueno, pues a nivell de centre es presenten un poquet els projectes que n'hi ha i en funció de la sensibilitat dels professors pues agafen uns o altres. En alguns casos, alguns d'ells se fan des d'aquest grup de voluntariat, però altres ja són els professors els que dirigeixen, o bé des de primària, infantil o secundària. Bueno, nosotros como somos un centro de formación profesional, de ciclos formativos, realmente lo que hacemos es que los proyectos se adaptan a los ciclos, ¿vale? En función de, pues eso, de la temática que tenga el proyecto, buscamos el ciclo que se pueda adaptar mejor o lo puede realizar mejor. Nosaltres, al ser un centre d'infantil i de primària, el que sí que fem és que treballem projectes a nivell local, com es refereix a la cultura de la pau, que són projectes que sorgeixen des de les escoles UNESCO i després a l'Ajuntament per a tota la ciutat, i després també treballem projectes a nivell, podríem dir, escola, des d'infantil, passant per primària, com sostenibilitat o diversitat. No. Nosaltres, com que tenim tota la informació que ens arriba des del coordinador autonòmic dels projectes a nivell mundial, a nivell de l'estat espanyol també, el que fem és de del mostrari del menú que n'hi ha de temes UNESCO, mirem per departaments quins són els que podem portar endavant. També estem molt al cas d'altres històries que passen a nivell de la ciutat o bé internament, i anem implementant tot l'ideari de UNESCO a diferents projectes, i a més així sabeu massa que els alumnes teniu una importància ben gran perquè sempre suggeriu o acolliu d'una manera o altra determinats projectes, per exemple el que vam fer l'any passat i que ara continua vigent de tema de solidaritat
Ara podríeu contar-nos més o menys algun projecte més destacant que hàgiu fet durant el vostre camí com a centre UNESCO? A veure, nosaltres hem fet molts projectes d'aquells que podem estar molt devanits. Si de cas, per comentar només un, sí que és un que ens va durar 2 cursos, que era un que van titular al final Bombes de Pau, que va ser un treball d'investigació sobre els bombardejos a la ciutat, que partia originàriament d'un treball que van fer uns alumnes de batxiller de l'any 1987 a este centre, que investigaven ja els refugis. Van fer entrevistes amb persones majors que estaven, per exemple, al centre Emilio Sala, la residència Emilio Sala. Van fer entrevistes a gent sabuda sobre el tema de la història en aquell moment de la Guerra Civil. Van fer fotografies d'impactes de metralla i tot això vam anar a Guernica i per tant vam fer un treball en altres centres associats UNESCO. Van demanar ajuda als companys de Catalunya i als companys d'Aragó i la veritat és que va ser tot un treball, torno a dir, de 2 cursos molt intens que va acabar fent-se un DVD i bé, d'allò n'estem molt contents, però torno a dir, és per posar un exemple perquè n'han fet més. I ara, ja sabem així que el Pare Vitòria porta 15 anys en centre UNESCO, el Sant Vicent ha dit que en porta 2. I tu, el vostre centre, quants anys dus en centre UNESCO? Des de l'any 2001. Des del 2001. Vosaltres encara esteu per entrar. Vale, m'agradaria que em digueres tu què és el que has comentat de que esteu a nivell nacional i el que de París. No ho acaba d'entendre. Sí, a veure, per a entrar dins de la xarxa UNESCO tens que omplir, podríem dir, uns requisits, tens que tenir uns requisits que són revisats a nivell nacional, a nivell d'Espanya, de l'Estat, i després a nivell en París està, com si diguérem, la seu central. Sí. Per tant, hi ha uns períodes i uns temps en el que tu presentes el projecte, ells te l'aproven o no. Nosaltres a nivell nacional el tenim aprovat i d'allí passa a París, que és el que després diu el vistiplau de si tu ja pots dir en ple dret que formes part de la xarxa UNESCO d'escoles. Ara, tema vostre, com heu arribat a ser coordinadors de centres UNESCO? Com has entrat ahí? Perquè suposo que no serà jo vull ser coordinador i ja està. Ahí com arribes a ser-ho? Bueno, en el meu cas, en els centres concertats, que a més són religiosos, pues n'hi ha el que s'anomena el Departament de Pastoral, que s'encarrega no solament de temes religiosos, sinó tot el tema dels drets humans, de ONGs, etc. La persona que va negociar o va encarregar-se de la incorporació del nostre centre a esta xarxa se lo va deixar i jo, que era membre del departament, pues lo vaig agafar. I des d'aquest moment pues continuo. Tampoc me suposa molt de temps i és una tasca molt recomanable perquè m'agraden tots aquests temes de difusió de cultura, de pau, de solidaritat, de tolerància. Encara que fa poc, com heu manejat? Es curioso porque, a ver, mi centro está al lado del de ellos y casualmente mis hijas van al colegio donde imparte clases Miguel. Y entonces viendo pues siempre la documentación me llamaba siempre la atención el sellito de la red de escuelas UNESCO. Entonces por ese sellito me puse a investigar qué era. Me parecía, la verdad, que en mi centro estábamos trabajando también todo lo que era solidaridad, tolerancia y demás. Planteé la idea a varios compañeros, planteamos a dirección y nos encauzamos, y por haber sido pues eso, la iniciadora por el centro de Sagrado Corazón, pues soy la coordinadora. En el meu cas, jo continuo tenint relació d'amistat en Vicent i en Jesús també. Van ser ells que em van comentar que perquè en l'escola en la que estic jo no participaven de la xarxa, ja que molts dels projectes que treballàvem tenien a veure en els projectes de la xarxa UNESCO. Entre una altra companya i jo vam fer el projecte, el vam presentar en direcció i el vam presentar en el claustre. Es va acordar que era interessant, que es podia enviar
i es va presentar com a que ja que érem dues persones, i en especial jo la que havíem estat fent del projecte i estàvem interessades i consideràvem que podíem impulsar a tota l'escola cap a la xarxa UNESCO, pues va ser el nombrament, es va acceptar el que fos la coordinadora. I tu, Vicent, perquè no crec que portes 15 anys sent coordinador. Sí, que porta. Sí. Bé, jo el que sí que m'agradaria contar és que sempre n'hi ha connexions entre persones que no saps per què, però connectes, i recorde que el primer contacte meu en la xarxa UNESCO va ser a Mallorca, en unes jornades d'entitats que no justament eren d'UNESCO, sinó que en aquell moment estava allí el que era coordinador estatal en aquell moment de la UNESCO a nivell d'estat espanyol, que era Miquel Martí. Es van conèixer i com aquella persona connecta molt bé, i jo quan parlo de coses que m'agraden també, doncs connecte també bé, vaig després parlar així al centre, per si això estaria bé, els agradaria. Això es va aprovar abans del 2002, però ja el que costa que s'aprova a nivell d'estat i a nivell de París, doncs a l'agost del 2002 va vindre el paperet com que ja era el centre UNESCO. Així a l'institut va estar treballant una companya que ara està a l'Andreu Sempere i és vicedirectora, que és Mari Carmen Calabuig, que ella va portar un poc la llavoreta a l'Andreu Sempere, després l'Andreu un poquet que contava ella també, l'Andreu Sempere va fer el centre associat, després Batoi també li va fer gràcia, i després veus que va escampant-se una llavor que tu ja has rebut d'uns altres. Per tant, això de la xarxa realment és bonic. Després te passes les trobades estatals i coneixes gent com Miguel, o inclús comparteixes l'habitació, històries, no? I tot això, la xarxa realment és una xarxa de persones en inquietuds i en ganes de canviar a millor este món. I ara ja l'última pregunta, perquè mos acaba el temps. Així un poc per a tots, podríeu contar més o menys quins temes heu tractat en la reunió avui i com, si anem a suposar algun canvi o alguna cosa? El que sí que han fet ha sigut un poc l'informe del coordinador, que és Jesús en aquest moment, que és el director de l'IES Andreu Sempere. Seguidament ha hagut també un informe dels coordinadors sobre el que està fent-se al llarg del curs anterior en els centres en els que estàvem. També s'ha parlat de la propera trobada, que serà la 5a d'alumnat UNESCO, la ubicació, de quina manera fer-lo, que vosaltres estàveu interessats en això, suposo, com a alumnes. I també hem estat tractant un poc sobre l'elecció del coordinador o coordinadora autonòmic que està durant aquest mes s'ha de realitzar. Ja. Vale, pues... I la trobada estatal? I la trobada estatal també. Sí, serà... Una cosa és l'autonòmica d'alumnat i l'altra és l'estatal. Que serà valenciana. On serà? Es pot dir o és secret? Comença per B i acaba per M. Però no. Ningú sap. Benicarló. Benicarló. Vale, res més? Sí? Bueno, espera, deixa'm fer-los una pregunta a tots, en general. M'agradaria que per la gent que està bé, no?, que diguéreu si recomaneu als alumnes ser alumnes UNESCO. Jo penso que si no esteu d'acord en el món tal com està, hauríeu ser alumnes UNESCO, perquè si volem que les coses canvien s'ha de canviar entre tots, i quan més més canviaran les coses, que a més vosaltres sou les generacions que portareu el món, d'ací no res, i per tant és tot per a vosaltres. Moltes gràcies per haver estat avui així i per haver-nos concedit esta entrevista. Gràcies a vosaltres. Vale, vinga.